Avui ja hem pogut veure Philippe Coutinho vestit amb la samarreta del Barça. El fitxatge més esperat dels últims temps ha trepitjat per primera vegada al Camp Nou. Quim. I ho farà almenys durant les properes 5 temporades i mitges, perquè el brasiler ha signat un contracte fins al juny del 2023. Coutinho ha superat tots els tràmits i ja ha sentit per primera vegada l'escalfor de l'afició. El seu debut, però, haurà d'esperar unes setmanes. El dia C, el dia Coutinho, ha començat amb revisió mèdica. Les proves han servit per confirmar d'una banda que el brasiler és un gran amant dels tatuatges i de l'altra que ha arribat a Barcelona amb una lesió muscular a la cuixa dreta. 20 dies de baixa que retardaran el seu debut en principi fins al Barça a l'Alavés de finals de gener. Al marge d'això, tot correcte per poder firmar el contracte que l'uneix al Barça per al que queda de temporada i 5 més. Firma oficial sobre el paper i firma simbòlica a la samarreta blaugrana ja amb el seu cognom. Això sí, encara sense dorsal. Mentre tot això passava, a fora de l'estadi, milers de persones, 7.500 segons el club, feien cua des de primera hora per veure aquesta escena, la de Coutinho trepitjant la gespa del Camp Nou, ja com a jugador del Barça. Muy feliz, muy contento. Como he dicho antes, la realización de un sueño. Messi lo voy a conocer ahora, es un grandísimo jugador, estoy muy contento y para mí es un honor también poder decir que voy a jugar a su lado. El primer reforç del mercat d'hivern ja és aquí. Aquesta mateixa setmana podria arribar el segon, el central colombià Yerry Mina. Perquè Coutinho hagi pogut arribar al Camp Nou, el Barça s'ha hagut de rascar la butxaca. De fet, el brasiler ja és el jugador més car de la història del club. Incloent les variables, el conjunt blaugrana pot arribar a pagar fins a 160 milions d'euros pel traspàs. 15 més que per Dembélé, que va arribar a l'estiu per 145. La tercera posició del rànquing l'ocupa Neymar. Oficialment va costar 90 milions, però mai s'ha arribat a treure l'aigua clara del que va arribar a pagar per la seva incorporació. Tot i l'important despesa econòmica, el fitxatge de Coutinho ha despertat molta il·lusió entre el barcelonisme. Avui s'ha culminat una història que va començar ara ja fa temps. Veure Coutinho amb la samarreta del Barça és també el punt final d'un serial que a l'estiu va viure capítols intensos. Al Liverpool, Coutinho tenia contracte fins al 2022. El Barça volia el jugador i va fer reiterades ofertes per ell al conjunt anglès que van anar dels 80 milions a superar clarament els 100. El Liverpool va rebutjar totes les propostes i a mitjans d'agost va fer un comunicat en què deixava ben clar que no deixaria marxar el brasiler. També Jürgen Klopp era taxatiu. Ich finde ganz toll, wie du die Frage so lange formuliert hast, aber wenn wir sagen, es gibt nichts Neues, weil wir gesagt haben, er ist nicht zu verkaufen, wo bleibt der Interpretationsspielraum? Coutinho desitjava anar al Barça i va pressionar per marxar d'Anglaterra a l'estiu. Va demanar el transfer request, és a dir, va sol·licitar formalment que el Liverpool accedís a negociar amb el Barça per traspassar-lo, però no va servir.